Hola, he fet una presentació per a la sessió Síncrona 2. He modificat la lliçó de seguiment i aquí teniu la presentació. És una proposta, Podem fer això o si voleu podeu parlar d'altres coses, però jo crec que és bo situar la gent on està, i què li queda per fer en aquesta alçada. Bé, aquesta és la presentació. És la sessió Síncrona 2 i us explico el que jo diria a cada diapositiva. Ho faig informal, totalment. Veiem què hem vist, que han vist i què han fet fins ara, com que és dilluns, hauran fet la setmana 1 i 2. La sessió síncrona està a l'inici de la setmana 3, per tant, què veureu i fareu la setmana 3 i què veuran i faran la setmana 4. I després un torn obert de paraules. Vale, comencem. Bé, a la setmana 1 hi havia les lliçons, o hi ha les lliçons, marc general, context i fase prèvia. Sense entrar en detalls, repassem una mica que a la lliçó 10 de marc general hem vist els aspectes generals de la plataforma BIT, tot allò que és més general a la plataforma BIT, com són quines modalitats, usuaris, l'agenda, comunicació, etc. Després, a la lliçó 020 de context, hem vist tot allò que és més legal, no? Més aspectes laborals, la normativa, aspectes de la seguretat socials. Per altra banda, hem vist els canals de comunicació. Això sembla que no és important, però al final és molt important saber a qui adreçar-se i per quins canals rebre informació com a tutor de pràctiques. I després també hem vist les activitats formatives a la dual intensiva, quines formacions es poden fer a la dual intensiva, tant tutors d'empresa, tutors mancomunats, etc. I ja a la fase prèvia és on s'entra el BIT. Es veu, tot i que no és feina d'un tutor de pràctiques, una tutora de pràctiques, sí que es veu perquè forma part del procés, que és l'alta de centre, també es veu com demanar un centre nou i què es fa, i després ara sí que hi ha feina de l'administrador, de l'usuari administrador, que és el director o la directora, que és com donar d'alta el professorat de pràctiques, que tant coordinador de pràctiques com a professorat de pràctiques. Si bé és cert que un coordinador de pràctiques pot donar d'alta al professorat de pràctiques. Bé, això és el que es veu en continguts, però després, a BIT, ells s'han trobat alguna cosa, que és al centre, amb un codi que hem agafat del DNI de cada alumne, de cada tutor de pràctiques o coordinador que s'ha apuntat al curs, i s'han trobat un administrador que és el que comença amb D i amb aquest codi. No? Al final construïm un codi i a partir d'aquest codi fem tot el més. Al centre aquest, que té l'administrador aquest, l'hem assignat tots els estudis d'administració i finances, tant a dual general com a dual intensiva. I després, molt important, és que només farem servir una empresa, que és l'empresa que es diu Serveis Dual i el centre de treball seu central. I que tothom farà servir la mateixa tutora d'empresa, que és Dora Salinas Grau. Això és important perquè quan creem un acord farem servir això. Ja veurem que hem de dir que quan han creat l'acord, quan
fiquem l'activitat, contactes i tot això, tota la part que fa el tutor d'empresa, que ha de fer el tutor d'empresa, la farem amb l'usuari del professorat que té autorització per fer-ho i per no entrar tots amb Dora Salinas Grau com a usuari i quedar-nos en el nostre context del nostre centre. Vale. Què han fet a la setmana 1? Què han fet al BIT com a pràctica? Doncs amb l'usuari o sigui, amb l'usuari administrador, el director o directora de centre, han creat un coordinador o coordinadora i un tutor o tutora amb aquestes regles, no? C i el codi aquest que hem deduït a partir del DNI i P per al professorat de pràctiques, per al professorat amb el codi aquest i la contrasenya, la que hem dit, no? La que sigui, però que se'n recordin després. I sempre remarca quan creem un usuari a la primera. O sigui, sí que hem de dir, a la plataforma de producció, a la plataforma normal, a la que fem servir dia a dia pel món real, nosaltres no podem ficar contrasenyes. Podem regenerar la contrasenya, però al final sempre els envia un correu a la persona a la que l'estem regenerant o atorgant la contrasenya i aquest és el circuit. Però a la plataforma de formació sí que aquest circuit d'enviar el correu amb la contrasenya no existeix i per tant el que hem de fer és i en el formulari d'alta o edició d'un usuari hi ha el camp contrasenya i repeteix la contrasenya. Llavors, el que hem de dir és que a la primera no l'agafa, que han de deixar les dades, que han de tornar a editar l'usuari i a la segona donar-li escriure un altre cop la contrasenya i a la segona sí que l'agafa. Bueno, ja sabeu de què va perquè hem tingut molts correus d'això. Vale. Llavors, i a la setmana 2, la d'abans de la sessió 2, que la sessió 2 està a la setmana 3, hem vist entitats i homologació, res a dir, entitats, com demanar una entitat nova, un centre de treball nou, com modificar un centre de treball, etc. I la part d'homologació, tant del centre de treball com dels estudis. És important dir que la entitat no és del centre, ni el centre de treball. L'entitat és de tots els centres i totes les organitzacions que fan servir BIT. Per tant, la modificació d'una adreça la fem com a proposta. També l'ha de validar el Consell General de Cambres. Bé, i a la part de convenis, primer és com nosaltres hem de demanar que ens donin un estudi en modalitat intensiva. I després convenis duals. Els d'administració s'han de demanar i els de centre s'han de fer en el centre, que el fa el coordinador, crec que ara. I després la comissió de seguiment. I la lliçó 60 és la preparació de l'estat de l'empresa, que és on ja parlem de BIT, alumnes i quaderns. Bueno, ja estem parlant de BIT tota la setmana, però on ja són coses que sí que fa el tutor d'empresa en el dia a dia, que és crear alumnes i quaderns i crear acords. Bé? Partint, i la part de pràctica és que tenim un punt de partida, que és que tenim un centre, una empresa, tenim un administrador, però partint de que tenim un coordinador o coordinadora i tenim un tutor o tutora que hem creat la setmana anterior. Llavors, amb l'usuari de professor, el que han fet és crear un alumne, crear un quadern i crear un acord. Important. A l'acord hem dit que s'ha de fer en dates passades per poder ficar l'activitat diària i llavors que surtin els informes periòdics, perquè si ho fem en dates futures no podem ficar l'activitat i per tant no sortiran els informes periòdics i no podrem provar això.
I és important dir també que home, se'ls ha recomanat que només agafin del pla d'activitats la primera activitat, perquè després en ficar l'activitat diària serà més fàcil per ells. Bé? Llavors, un cop fet això, la setmana que estem fent la sessió síncrona 2, bé, faran la lliçó de seguiment i la lliçó d'avaluació. La lliçó de seguiment és l'activitat diària i informes periòdics i els contactes. I l'avaluació són els qüestionaris, 3, no? Que són el qüestionari del centre de treball, és el que el professorat i el tutor d'empresa diu, és com una enquesta de satisfacció del tutor d'empresa. Després l'enquesta la rehomologació, no? El qüestionari que fa el professorat de pràctiques proposant que se torni a homologar o que continuï l'homologació o no, i després l'enquesta de satisfacció a l'alumne. Sempre hem de recordar que el qüestionari del centre de treball i el d'homologació són a nivell de cada acord, no prorrogar-se, de cada acord, i que la satisfacció, l'enquesta de satisfacció de l'alumne és a nivell de quadern, és a nivell de l'estat de l'empresa. Llavors, què passa? Que si no s'han finalitzat totes les hores del quadern, no li surt l'enquesta a l'alumne. Això és important. I després la part d'avaluació, que la part d'avaluació té dues parts, la valoració del quadern i la qualificació del quadern. Bé. Llavors, quin és el punt de partida d'aquesta setmana? El punt de partida és que hem creat un coordinador, un tutor, tenim un alumne, tenim un quadern en AGB0 i tenim un acord a dates passades. Llavors, amb l'usuari de professor o professora, ficarem l'activitat diàries i valorarem i validarem els informes periòdics. Bé? O sigui que l'activitat diària que l'ha de fer l'alumne la farem com a professor, no passa res. És per veure com es fa. I els informes periòdics, que una part la fa el tutor d'empresa o tutora d'empresa i una part la fa el professor, la farem totes amb l'usuari de professor. Igual als contactes inicial, el de mig i el de valoració. I després farem els qüestionaris, que són el del centre de treball que hauria de fer el professorat, el tutor d'empresa, però ho fem amb l'usuari de professor, i el que fa el tutor de pràctiques, que ho farem, el d'homologació. Llavors, com que no tindrem totes les hores necessàries perquè el nostre acord potser és de 80 hores i hem de fer les hores total, les 500 i pico, llavors el que farem és, com proposa la pràctica, fer una exempció del 50% més els reconeixements que calguin. No sé si són reconeixements o són l'altre. Un moment. Sí, això el que deia, com que les hores no són les que no són les totals del quadern, perquè l'acord no ens dona per tant, llavors fem una exempció del 50% i un reconeixement de pràctica a l'estranger per les hores restants. Està explicat a la pràctica. Podem obrir la pràctica i mirar-ho, en aquest cas. I per últim, i això ho fem a l'usuari alumne. Per què? Perquè no podem fer-ho amb l'usuari de professor. És l'única cosa que no podem fer amb l'usuari de professorat, de tutor o tutora de pràctiques. Llavors, ho hem de fer obligatòriament, necessàriament, amb l'usuari d'alumne. Per tant, si la contrasenya ha de recordar-se i si no la canviem, entrem com a professor
com a tutor de pràctiques o tutora de pràctiques i la canviem i al final hem d'entrar en l'usuari de l'alumne. I per últim, tornem a l'usuari de professorat i fem la valoració i qualificació del quadern. Tot i que a la documentació, als materials, diu que hi ha la qualificació per cursos, en la plataforma de formació no es pot fer per cursos. Per tant, només faran la qualificació global del quadern i punt. Bé, i ara? I què faran? Llavors, i això acaba la setmana 3. I la setmana 3 acaba la part de BIT, la part de pràctiques de BIT. Per què? Perquè ja han tancat el cicle des de crear des d'un alumne. I el quadern, tota l'estada, passant per tota l'activitat, etc., fins a qualificar el quadern. Per tant, ja hem acabat aquí. Llavors, la setmana 4, què farem? La part d'altres, la lliçó 90, que parla de contingències i mobilitat, no només parla de les contingències comuns, accidents, parla també de com hem de ficar la no assistència d'un dia a les pràctiques de l'alumne, com es fica BIT. I després de la mobilitat, un capítol només de la mobilitat. I la part de tancament parlem de certificacions, o sigui, reconeixements als alumnes, certificacions certificats per al tutor d'empresa, etc. I la analítica de dades. Analítica de dades. Vale, doncs no m'ho havia... Vale. I què faran aquesta setmana? Només els tests. Cada lliçó porta tests i valoracions, doncs s'ha de fer això. I després, torn obert de paraules. I ja està aquí. I punt. Doncs ja està. Adéu-siau.